La adoberia de Granollers s'ha explicat des del punt de vista històric i des del punt de vista arqueològic, però encara mai s'havia aprofundit en la visió del propi ofici de l'adober. Per això fa pocs dies l'adober jubilat Miquel Vila ha fet una visita a l'espai de Can Ginebreda per explicar com es feien les pells i les llanes que sortien d'aquí. En Miquel va treballar durant 10 anys a l'adoberia del seu pare i el seu avi, que encara funcionava de forma artesanal, i després 30 anys en una fàbrica del sector tèxtil. I últimament, ja de jubilat, estic fent assessoria al Marroc amb les teneries artesanals. I com que sóc molt observador, doncs amb tot això he anat agafant una experiència i una visió del perquè de cada cosa i doncs ho poso al servei de Granollers perquè entenc que totes les adoberies que hi hagi a Catalunya va bé que expliquin el relat el més ajustat possible a el que havia sigut. Segons els seus càlculs, de l'adoberia de Granollers en podien sortir 120 pells a la setmana, una xifra extreta des del seu coneixement i per la pròpia grandària de l'espai. Les seves explicacions només les han pogut seguir les persones permeses per aforament. Teníem un tope de 20 inscripcions, abans la teníem calculada per molta més gent, tenim aquest límit marcat de 20 persones i són 20 les que s'han apuntat. No podem ser més, però molt contents que, degut a les circumstàncies, la gent tingui ganes de participar, de conèixer i de tornar a trepitjar el patrimoni de Granollers. Aquesta ha estat la primera activitat que s'ha fet a l'adoberia des de l'inici de la pandèmia.